Bueno, hola. Jo vaig a Trujillo, a Perú. És la tercera ciutat més gran del Perú. Acaba de passar els 1 milió d'habitants. I bueno, he tingut la sort que he pogut contactar amb dues persones que han fet també la seva mobilitat a Lleida, de la mateixa ciutat, però de diferents universitats. Una noia, que ha estat aquest any, que bueno, he contactat també ja pel Facebook, perquè ja ha marxat i bueno, són super acollidors perquè bueno, li estava preguntant sobre el tema pis, sobre buscar allotjament i sense veure'ns abans en persona ni res, només contactant el mateix dia pel Facebook, ja m'ha dit que m'ajudarà amb tot el que pugui, que mentre estigui ja, si encara no tinc, que em puc quedar al seu pis sense veure'ns vist abans ni només això. Que està molt contenta de que vagi a la seva ciutat. Després he contactat, bueno, l'any passat, jo com sóc voluntari lingüístic, doncs em vaig fer molt amb un noi també de la mateixa ciutat, bueno, que m'ha dit que em rebran amb els braços oberts, que em convidaran sempre a tots els esdeveniments, em diran vine amb nosaltres, i de fet, quan arribi, la pròxima setmana, és el seu aniversari, i ja m'ha dit estàs més que convidat. Llavors, són super acollidors a Perú, tenen aquesta fama, i és veritat que jo ja l'havia escoltat, sobretot de Perú i Xile, super acollidors. I en quant a tradicions i costums, aquesta ciutat en té molts. Fa poc que va passar unes inundacions, i bueno, ara estic seguint pel Facebook moltes pàgines locals sobre aquesta ciutat, i vaig veient que estan treballant tots en tema voluntariat per reformar el poble, per reformar la ciutat i per acabar-ho d'enllestir tot i que tot es torni a la normalitat. I he vist, per exemple, que fan moltes activitats culturals i moltes són gratuïtes. Allà, per exemple, el ball típic és la marinera, que diguéssim que és amb un vestit típic com les sevillanes o algo així. I bueno, pues he vist que ho promocionen molt, que fan classes gratuïtes per intentar mantenir aquests trets culturals, aquests costums. Si puc, m'apuntaré per provar-ho. Llavors, la gent és molt de fer-se amb tothom, és molt oberta. Com em va dir el meu amic, som molt d'anar a prendre unes birres després i sortir i, bueno, i xerrar i tenir molta relació de parlar. Què més? El clima, bueno, a la ciutat on vaig li diuen que és la ciutat de l'eterna primavera perquè, bueno, sempre és com molt igual, està al costat de l'oceà i, bueno, Perú té una variació molt diferent, té deserts, té muntanya i aquesta ciutat potser és molt més humit que no pas aquí, però les temperatures no varien molt. I el sistema universitari, bueno, jo vaig a la UPN, a la Universitat Privada del Nord, que bueno, segons m'han dit ells dos, és la més cara allà. Llavors, molts es diuen, mira, si vas a aquesta universitat ets d'un altre nivell. Allà és bastant car, anar a la universitat. Llavors, pues, vaig a una de les més cares de la ciutat. Hi ha moltes universitats a aquesta ciutat, això m'ha sorprès bastant. Potser hi ha 6 o 8 a una nova, mateixa universitat. I, bueno, pues, no sé, suposo que tindrà un prestigi aquesta universitat i hi haurà, potser, gent amb més diners allà. I bueno, des del meu punt de vista cultural, jo vull integrar al màxim, vull, doncs m'agradaria això, provar aquestes danses típiques que tenen. Tenen una varietat de menjar impressionant, molt. El plat més comú és el ceviche, que és un peix cru, que li posen, bueno, l'arròs acompanyant a molts plats, amb llimona també. Després hi ha altres coses que, bueno, provaré, però potser no repeteixo. Hi ha una cosa que és com una cobaia, no sé, és com un ratolí o alguna cosa així, que es diu cuy, i el que fan és, bàsicament, és posar-li un pal, diguéssim, que l'atravessa des de la boca fins per darrere i el posen diguéssim que el fereixen així, tal qual, i te'l presenten. Llavors la presentació es veu l'animal, pues, amb les dents, amb la cara, tot allò, que no fa molt bona pinta, però bueno. Jo els vaig dir, bueno, aquí ja tenim els cargols, i diu, bueno, allà tenim els cargols de mar, que també els mengem, o sigui, no els va suposar tanta cosa diferent. Suposo que tastaré
aquest ratolí o el que sigui, provaré una mica, no sé, potser l'abdomen o algo així, però el que és la cara i tot això, no crec, però bueno, jo estic disposat a provar-ho tot. Diuen també que, clar, utilitzen molt, molt picant, moltes espècies, hi ha molta varietat de menjar, que potser els primers dies pues, la panxa estarà així, però m'han dit que quan torni cap aquí ja estaré curat d'espants, que ja qualsevol cosa, podré menjar qualsevol cosa que el meu estómac l'aguantarà. Pel que em sembla, és com que la comunitat universitària, encara que siguin de diferents universitats, es coneix molt, estan sempre oberts a fer festes. Pensava que potser aquí eren més de fer festes i més trobades, però allà fan moltes coses, fan moltes activitats, que m'ha sorprès, que tenen també moltíssimes activitats, tema esports, tema escacs, tema qualsevol cosa, i ho he vist que és molt dinàmic. A les xarxes socials he vist que cada 2x3 surten notícies d'esdeveniments, de coses que fan. Això m'ha sorprès, perquè pensava que aquí potser eren més dinàmics amb això, però veig que allà ho tenen molt més com lligat, hi ha com molt més ambient, hi ha molta més sensació d'unitat en quant a les activitats que es fan a la ciutat. I bueno, tinc moltes ganes d'anar i pues, conèixer realment la cultura allà, i no només el que he vist fins ara i el que m'han explicat, sinó viure-ho, integrar-me, practicar tot el que pugui. Per exemple, com té costa i està al costat del mar, és molt típic d'allà, tenen unes barques com si fos un caiac, però fetes de palla o una matinada així, i és molt típic d'aquesta ciutat, aquest tipus de barca, que utilitzen els que van a pescar amb aquesta barca, d'una forma una mica inusual, que jo no ho havia vist mai, que és anar a pescar individualment amb un encallec fet de palla, i els nens els ajuden després a agafar el peix i els donen com a recompensa i tal. Llavors, jo vull provar tot, vull provar aquest càllec també. Pescar, ja veurem si pesco alguna cosa, però jo vull provar totes les activitats. Veure, i estic segur que sí que són super acollidors i relacionar-me amb ells i ser un mes, ja que vaig tot un any i m'agradaria sentir-me part i provar totes les activitats que pugui. I bueno, això és el que espero i passar-m'ho superbé. I bueno, a veure si funciona.